Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a desdir. Anirem lluny sense recança d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços, i serem quatre i serem cinc. I els nostres ulls, estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim pel març amb la ventada i amb núvols d'acord trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada serem 500, serem 1000. Perdrem el compte a la tombada, juntes farem nostra la nit. Cançó de fer camí. Tampoc no he pogut estar de llegir Maria Mercè Marçal en aquest acte per presentar l'última intervenció política a mans de la Laia Estrada Cañón, ambientòloga de formació, membre del grup de defensa de la sanitat pública i de moltes altres col·lectius i lluites. Ella és la primera regidora de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona, que juntament amb el Jordi Martí Font estan sent el lleixiu del consistori. I com ella mateixa es defineix, el trèvol atzur de ser tres voltes rebel. A la PA, gràcies per haver-me deixat col·locar aquest petit homenatge possiblement a l'exemple més recent que tenim de persones que han demostrat que realment la lluita al carrer és qui ha de desbordar les legalitats i que la desobediència és un deure en el cas d'aquelles lleis que són injustes, malgrat la senyora Colau doncs sembli que no se'n recordi massa d'aquesta lliçó exemplar que ens va donar tota aquesta gent quan va dir que sí que es pot i que sí que es podia superar doncs, tota la criminalitat dels banquers i de les grans immobiliàries per defensar que no quedés cap casa buida mentre hi ha tot un munt de gent que no té on viure. Per tant, gràcies a la PA de Tarragona i gràcies a totes les PAs que han anat marcant aquesta lluita al carrer a partir de la desobediència. Aquests dies, com s'ha anat comentant, hem vist el veritable rostre de l'estat espanyol. Tothom ha pogut veure en què consisteix aquest estat. Hem pogut veure com, increïblement, els més corruptes, el partit més corrupte de tota Europa s'erigia com a garant de la justícia i s'erigia com a garant de la legalitat. Hem pogut veure com la fiscalia, la mateixa fiscalia que té molts casos aturats, alguns dels quals hem denunciat la pròpia CUP en relació a casos de corrupció en la sanitat o a casos relacionats amb el negoci que fa més pudor a totes les ciutats, que és el de la Brossa, o per exemple com la fiscalia té aturats casos tan vergonyosos com el del pàrquing Jaume primer en aquesta ciutat, que havia de costar 4 milions d'euros i en va acabar costant 32 milions, i encara no hi ha ni un sol imputat perquè la fiscalia no mou un dit. Doncs estem veient com aquesta mateixa fiscalia li falta temps per perseguir urnes, li falta temps per perseguir paperetes, per perseguir col·legis electorals, per perseguir càrrecs públics, per perseguir càrrecs electes, li falta temps per fer tot això mentre estem esperant que comenci a passar comptes de tota l'estafa de la crisi capitalista. Aquesta és la mateixa fiscalia que fa servir l'estat espanyol ara que s'ha carregat tota la separació de poders. Bueno, diem que serà carregat quan en realitat mai hi ha hagut separació de poders en aquest estat. El que passa és que quan van bandades és quan més ens podem adonar. Tot això, però, ens ha de deixar ben clara una qüestió que posava de manifest la Mireia en un principi. Això no va de lluitar contra el Partit Popular. I ho repetirem, i insistirem, perquè masses vegades aquest argument s'ha fet servir
bàsicament perquè canvia alguna cosa i que tot segueixi igual. Això no va de fer fora al Partit Popular i ja n'hi ha prou que determinades esquerres ens estiguin dient que aquest procés d'independència no ajuda a fer fora al Partit Popular. És que no volem fer fora al Partit Popular, és que volem trencar amb aquest règim herència dòcil del franquisme. Això va de trencar amb aquesta herència, amb aquest estat que es va crear el 39 a partir d'una dictadura feixista. I el que hem vist aquestes setmanes, en definitiva, no és res nou tampoc, i ho explicava l'Arcaig. El que hem vist és la guerra bruta que utilitza l'estat espanyol quan li interessa. El que hem vist és el mateix que vam veure amb els GAL, és el mateix que vam veure quan es van il·legalitzar partits polítics, quan es van tancar diaris, quan es va reprimir la Primavera Valenciana, quan dia rere dia s'estan vulnerant drets humans als CIEs, quan dia rere dia s'estan fent muntatges policials no només per dur a terme l'operació en Catalunya, sinó també per bloquejar tota la dissidència d'esquerres, com és el cas més flagrant segurament amb el company Alfon, que continua segrestat per les forces espanyoles, amb tot un muntatge policial sense precedents que no tenen vergonya. I a Tarragona veiem clarament com no és un problema del Partit Popular, que és un problema de règim i de partits que estan totalment del costat d'aquest règim. I ho veiem perquè tenim un govern socialista aliat amb el Partit Popular i amb un regidor d'Unió que estan doncs, amb aquesta tríada, com podrien haver estat amb Ciutadans, com és el cas de Lleida, però que no els hi va sortir bé, i que bàsicament doncs, tenen una lògica de que tot segueixi igual, de que tot segueixi atado y bien atado. I el que veiem aquí és que del PSC no queda res i del PSOE no queda ni la S de socialistes ni la O d'obrers. El que queda és simplement partit espanyol. I quan es tracta de defensar que aquesta Espanya, doncs, antes roja que rota, ho tenen tots claríssims. I el problema no és que el Partit Socialista sigui exactament igual que el Partit Popular o que el partit impulsat per l'IBEX 35, que és el de Ciutadans, òbviament, com tots sabeu, sinó que a més hi hagi determinada esquerra que a més s'assumi el carro d'aquesta gran mentida que és dir que l'1 d'octubre és una estafa antidemocràtica. L'estafa antidemocràtica és que no ens deixin votar l'1 d'octubre. Aquesta és la veritable estafa antidemocràtica. Això és impensable. I aquí ens governa el senyor Ballesteros i jo li dic que és un veritable mentider. És un mentider perquè ens explica que s'oposa a la consulta, al referèndum de l'1 d'octubre perquè, clar, com que el Tribunal Constitucional diu que és il·legal, doncs clar, no pot apostar per aquesta consulta, no pot apostar per aquest referèndum. És mentida. El senyor Ballesteros no aposta ni pel diàleg ni per la participació mai. No ho va fer amb els Jocs Mediterranis del 2017, que se celebrarà el 2018, no ho fa amb els pressupostos participatius que li hem demanat en reiterades ocasions que els impulsi, i no ho fa amb res de res perquè a aquest senyor no li interessa donar veu a la ciutadania, ni en el cas de l'1 d'octubre ni en cap cas que té en compte la ciutat. I de la mateixa manera, el senyor Ballesteros diu que s'oposa a l'1 d'octubre perquè està en contra de la legalitat. Senyor Ballesteros, què poc va pensar vostè en la legalitat quan es va saltar els 7 advertiments d'il·legalitat per poder pagar les factures d'Inipro, per poder pagar els seus ciberactivistes perquè li fessin la campanya electoral? Llavors no li va donar tanta importància la legalitat. I aquest senyor que està tan acostumat als aplaudiments de la seva claca, de la seva gent, no? Del que és el resultat d'aquesta xarxa clientelar que és clàssica, que és típica dels cacics de poble, darrerament no és que li hagin xiulat les orelles, és que li han xiulat a l'orella, i és que se li ha demanat reiteradament la seva dimissió, i no podria ser d'una altra manera, no només perquè s'ha girat d'esquenes a la democràcia i perquè ha dit que ell no pensa facilitar que es faci el referèndum, sinó perquè encara estem esperant que digui alguna cosa en relació amb aquest vaixell enorme carregat de forces armades disposades a remetre contra nosaltres, i no ha dit res. No ha dit res i no esperem que ho faci. Bàsicament perquè Ballesteros sempre ha estat al costat de la repressió. Ja ho vam veure amb el cas Bershka, i és que hi ha
qui només s'interessa per donar suport a allò que encara el perpetuarà el poder, i això és el que està fent el règim del 78. Està emprant totes les seves forces per mantenir l'estatus quo, per mantenir l'ordre. I de fet, quan ells parlen, quan l'estat espanyol parlen de democràcia, en realitat el que parlen és d'això, de l'ordre imperant. I quan ells parlen del duro golpe a la democràcia, de dejar caer el peso de la democràcia sobre los secesionistas, del que parlen és de l'ordre, del règim. Vamos a dejar caer todo el peso del orden. D'això és el que estan parlant veritablement. Perquè aquí el que hem fet és sacsejar els fonaments d'aquest estat, que com dèiem, està simplement, és una decoració de falsa democràcia, totalment buida, que és l'herència directa de l'estat franquista fundat al 39. I aquesta repressió ferotge que estem veient només s'explica d'una manera. Està molt en joc, hi ha molt en joc. I ells tenen molt a perdre, però ells tenen tant a perdre com nosaltres a guanyar. I això ens ha de quedar claríssim. Aquí ens hi estem jugant moltíssim. I volem traslladar un missatge a totes aquelles persones, a les classes populars catalanes, que som el poble català compost doncs, per aquelles persones que tenen 8 cognoms catalans, per aquelles que no en tenen cap, per aquelles que en tenen 2 o 3, això no va de cognoms, això no va de la llengua amb la que ens sentim més còmodes parlant, això no va de banderetes, això va del poble català format també per aquells andalusos, aquelles andalusos, aquells extremenys, aquelles extremenyes que van venir a aquest tros dels països catalans a guanyar-se la vida. Els volem llançar un missatge en aquestes persones que pensen que aquest procés d'independència és un invent de la burgesia catalana per tapar la corrupció. Nosaltres hem denunciat la corrupció de la certa burgesia catalana. No ens tremola el pols per denunciar la corrupció de certa burgesia catalana. Evidentment, clar que sí, però això no és un invent de la burgesia catalana. Som on som perquè el poble està empenyent. Som on som perquè el poble vol un canvi. Som on som perquè el poble vol governar-se. I necessitem a tothom en aquest procés. I quan anem als barris, a determinats barris, i parlem del projecte d'independència, ens diuen és que no parleu dels problemes reals. I ens parlen, és que el problema és com està la sanitat. El problema és que a les universitats s'està expulsant els nostres fills i filles, els fills de la classe treballadora perquè s'estan elititzant. És que el problema és que els polítics no fan res més que embutxacar-se diners i aferrar-se a la poltrona. És que el problema és tots els beneficis empresarials que hi ha mentre cada vegada hi ha més atur. Doncs estem parlant d'això. Estem parlant de que la independència per si sola no construirà un país millor, però ens dona l'oportunitat de construir-lo. I aquí sí que necessitem ser-hi tots i totes, per poder parlar de la sanitat que volem, una sanitat 100% pública que no destini ni un cèntim a la patronal sanitària, per poder construir una educació també 100% pública, per poder impulsar polítiques de gènere veritablement compromeses que acabin amb aquesta xacra de la violència de gènere, per poder construir un país amb equilibri territorial i sense centralismes, per poder construir un sistema de pensions que sigui just, que sigui digne, per poder establir les condicions salarials dignes i uns salaris justos que permetin reduir la jornada laboral des d'allà, per poder construir en definitiva un país just, que aculli a persones en lloc de deixar que el mar Mediterrani segueixi sent aquest monstre caníbal en el qual s'ofeguen persones que busquen una vida millor. I aquí hi hem de ser totes, tenim l'oportunitat de construir aquest país més just. I és més, l'esquerra independentista deixem clar que estem en aquest projecte precisament per això, per poder debatre-ho absolutament tot, des de les qüestions que he anomenat fins a d'altres que potser resulten més incòmodes per a altres sectors, com per exemple, volem continuar formant part de la Unió Europea? Volem continuar havent d'acatar les ordres de la Troika? Volem ser un país empobrit? Volem continuar les ordres de l'OTAN? Volem continuar participant de l'imperialisme occidental? Tot això ho podem debatre. Tot això ho podem debatre. Si hi ha algun moment en el qual podem posar de manifest, podem aspirar a construir un país diferent, és aquí i ara, apostant l'1 d'octubre pel sí. I alhora fem una crida a les classes populars espanyoles. No os dejéis engañar. No os dejéis engañar porque esto no es una guerra del pueblo catalán contra el pueblo español. Esto es una guerra del pueblo catalán contra la oligarquía española. La oligarquía española es la misma aquí y allá. Es la que nos empobrece, es la que nos
Per això mateix nosaltres estem aquí a per totes i volem posar tota la carn a la graella, volem posar els nostres cossos, com explicava el David. Catalunya vibra i Tarragona no és una excepció. Ho hem vist aquests dies, hem vist com hem omplert els carrers, com no s'havia fet en molts anys, o si més no, jo no ho havia vist en la meva vida, com es va omplir l'altre dia Tarragona el dimecres després de les detencions. I Tarragona batega amb aquesta força, igual que bategava amb el 15M, amb un afegit, i és que ara mateix tenim a l'abast un projecte polític per construir aquesta aposta per la República Catalana, i en aquest sentit no podem permetre que la por ens aturi, no hi ha doctrina del xoc que valgui, estem determinades a construir, a fer la nostra història, com deia Allende, i sabem perfectament que la història es construeix a base de lluita, a base de ruptura, a base de desobediència, com han fet totes les que ens han precedit, com han fet les que van aconseguir acabar amb la segregació racial, les que van aconseguir el sufragi universal, les que van aconseguir que l'avortament fos un dret garantit, les que van aconseguir acabar amb el servei militar obligatori, etc. Així és com s'aconsegueixen tots els drets, i ho tenim claríssim. I en aquest sentit resulta que hem de fer memòria una mica i recordar, per exemple, que el 1920 els estibadors irlandesos es van negar a descarregar les armes que l'exèrcit britànic portava a la illa per derrotar la declaració d'independència, i avui, precisament, com deia la Mireia, tenim uns estibadors i unes estibadores que al port de Barcelona i també al de Tarragona se'ls neguen a atendre aquests vaixells que transporten forces d'ocupació per impedir-nos votar. I de la mateixa manera, el novembre del 73, podríem recordar els estudiants de la Universitat Politècnica de Grècia que es revoltaven i provocaven l'inici de la fi de la dictadura dels coronels, provocant també que el germà de la reina Sofia hagués de fer les maletes. I avui, aquí, les universitats han estat ocupades i són ja el nou focus de la resistència del nostre poble, amb el CPC, el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, al capdavant. Les estibadores, els estibadors, els estudiants, les estudiants, la pagesia, que aquest divendres farà una concentració, una tracturada que arribarà també aquí a la subdelegació, davant de la subdelegació del govern espanyol. El poble que ara mateix s'està organitzant i està combatent és qui ens està marcant el camí i és qui és l'exemple. Però hem de passar de l'elogi, de l'aplaudiment, a l'acció. Tots i totes, en el sentit de, vam dir que ho volíem tot, vam dir que era l'hora del poble, vam dir que era hora de governar-nos. I deia Joan Brossa, la gent no s'adona del poder que té. Amb una vaga general d'una setmana n'hi hauria prou per ensorrar l'economia, paralitzar l'Estat i demostrar que les lleis que ens imposen no són necessàries. Això deia Brossa fa molts anys. Doncs potser sí que ens estem adonant del poder que tenim, no? Potser comencem a veure que realment podem canviar les coses. Doncs això és el que hem de fer, mobilitzar-nos tots i totes, disposades a defensar la democràcia, disposades a defensar tots els drets que estan amenaçats. I la classe treballadora sempre, sempre, sempre hem estat la força més formidable a tot arreu, la més generosa, la més solidària, la més preparada. Sabeu per què? Perquè som qui hem construït, qui seguim construint amb les nostres mans, que són el nostre capital, amb els nostres cossos, aquest país i tots els països. I tenim motius de sobres, davant la constant reducció de drets laborals i socials, davant la constant retallada de llibertats i drets democràtics. Pel dret a l'autodeterminació cal anar cap a una vaga general, ja! La COS, la IAC, la CGT, sindicats que ja han entrat un preavís de vaga general per començar-la passat l'1 d'octubre, a la que l'esquerra independentista us diem: teniu tot el nostre suport. I fem una crida a la classe treballadora, estar preparades a mobilitzar-nos, a fer les aturades que calgui als nostres llocs de treball. Acabem de prendre consciència del poder que tenim, si us plau, perquè realment quan el poble s'organitza podem canviar tot. Ha arribat ja aquell dia que vam dir que no podríem més i que llavors ho podríem tot. Arribarem a l'1 d'octubre més encoratjades,
més organitzades, més enfortides que mai. Defensarem les urnes, votarem, guanyarem i defensarem el resultat perquè sigui vinculant i podeu autodeterminar-nos en tots els sentits, perquè lluitem per la nostra llibertat, per la nostra sobirania, per les nostres vides, les dels nostres pares i mares i les dels nostres fills i filles. I us asseguro que no podran res davant aquest poble unit, alegre i combatiu, ni un pas enrere. Visca el poble i visca